La mestra, Marifé, a Barx, l'any 74, és una forastera quasi absoluta i es troba un 100% d'alumnes valencianoparlants. Sempre pensa que una escola en valencià estarà més arrelada al medi i estarà més a prop dels xiquets i comença a introduir el valencià en l'escola. Diguem-ne, l'escola tradicional, no solament valenciana, sinó tota l'escola tradicional espanyola, estava molt anquilosada fins als anys 60 i és en aquesta renovació quan comença a moure's. I això jo penso que ens ajuda molt i ens dona un coratge per a transformar l'escola. El que era molt important era l'educació per a la democràcia, l'educació en la llibertat, en el diàleg i en el respecte a les persones. Hem de pensar que els anys més durs de Marifé a Barx hi ha atemptats contra Joan Fuster, després contra Manuel Sánchez Warner. Recorde que vam eixir en els periòdics i recorde un poquet les xerrades entre mon pare i ma mare de lo que estava passant, de la problemàtica, de l'inspector, de que uns dient això, de que uns altres dient l'altre. El que ha passat en Barx adquirirà caràcter simbòlic. Si s'esborra i no se sap res, no haurà servit res de res.